el general que volia posar ordre. Hi havia una vegada, fa molts anys, un país anomenat Espanya, que estava un poc desordenat. La gent discutia molt, hi havia problemes econòmics, vagues i fins i tot guerres llunyanes. El govern no aconseguia arreglar-ho tot i moltes persones estaven preocupades. Els polítics discutien, però les solucions no arribaven. Els ciutadans començaven a pensar que el país necessitava un canvi important. En aquell moment va aparèixer un home molt seriós i decidit, Miguel Primo de Rivera. Era un general de l'exèrcit, acostumat a l'ordre i a donar instruccions. I un dia va pensar, això no pot continuar així, jo posaré ordre. Ell creia que, si una sola persona prenia decisions ràpides, tot funcionaria millor. Sense preguntar a la gent, Primo de Rivera va fer una cosa molt gran. Va donar un cop d'estat, és a dir, va prendre el poder per la força. No va ser una decisió votada ni acordada. El rei Alfons XIII li va donar suport, així que Primo de Rivera va començar a governar el país. Moltes persones no sabien molt bé què estava passant, però el govern havia canviat. A partir d'aquell moment, tot va funcionar d'una manera diferent. No podien opinar lliurement, no podien participar en les decisions i no podien triar els seus governants. I alguns problemes continuaven existint. El país tenia ordre, però no llibertat. Al principi, algunes persones pensaven «Pot ser així i tot millorarà». I és veritat que es van fer algunes millores. Es van construir carreteres, es van fer obres públiques i es va intentar organitzar el país. Semblava que, amb ordre, les coses podien anar millor. Però, amb el temps, la situació va començar a canviar. La gent es va adonar que hi havia coses importants que faltaven. Espanya havia provat una dictadura, però encara buscava una manera millor de governar-se. A poc, cada vegada més persones estaven descontentes. Ja no pensaven que aquella manera de governar fora la millor. El suport que tenia Primo de Rivera va anar disminuint. Fins i tot persones que al principi l'havien ajudat, ara ja no estaven d'acord. Finalment, l'any 1930, Primo de Rivera va deixar el poder i se'n va anar. El país tornava a estar en un moment de canvi.